I know that you're trying to fix me, but I don't wanna be like you. If you wanna take it back to the 50s, maybe I'm not the guy for you. You're dying not to work, but work until you die, you know that's true. Have you thought it through? Cause you love to tell me what to do. Say no, I'm not like you, I don't think that you get it. So you can keep your suit and your tie. Got a hope that it strangles you. Yeah, I do. You buy shit you don't need to impress the ones you hate. That's so fucked up. Cause everything you own just ends up owning you. So, dear society, you fucking suck. Say no, I'm not like you. I don't think that you get it. Hola tochitotes i benvinguts a un nou Soul Runners. Tornem una setmana més per aportar-los tot el que ocorrega en esta edició 31 de la Volta Peu a Simat. Una prova que és la tercera de les proves d'este circuit de curses populars Saforba i Digna i que és ja una d'eixes proves marcades al calendari. Ja són 31 edicions, una de les més antigues de tot el circuit i, com deia, la tercera d'aquest circuit de curses populars Saforba i Digna. Anem a polsar l'opinió de tots i totes els corredors, de tots i totes els runners que estan avui encimat, per una banda per a la cursa, que és el més important, i per altra banda perquè són les festes del poble, són les festes de Simat, les festes de Santa Anna. Així pues, després de córrer, anirem de festa a la verbena i el que ocorrega. Així pues, comencem Soul Runners. Keep your stupid job, pretend that you're the person you wanted to be. I comencem ja a preguntar a algunes de les persones. Anem a passar per el que ja és conegut com el corredor, el Pont del Garbí. Este és el Pont del Garbí, ho sabeu, no? Perquè esteu plens. No em doneu l'esquena, que sé que us agrada molt. Molt bona vesprada, com esteu? Molt bé, així estem. S'ha donat compte que heu colonitzat el pont? És el vostre pont, ja? Claro, era així. No li doneu l'esquena a la càmera, que si no, en casa no el veuen. Jo no així imagina la tele, sinó que... Mira, una bona forma d'estrenar-se a Simat, 7.200 metres, està bé, no? Mira, volta que vinguessi jo a Simat. Vas a córrer... No, tu tens aspecte de córrer més, eh? Soc deixat d'Iva, però ara visc en Gandia, i era el primer any que vinguessi a Simat. Per això t'has fet del Garbí? Claro, antes de deixat d'Iva, del deixat d'Iva a la sol del Garbí. Bueno, què el penses? 7.200 metres, 7 quilometrets, està bé. Facility Planet, és fàcil. Però la calor... Vas a passar per l'ermita de Santa Maria, que és un dels llocs aixina més importants. Fer turisme, que també mola. Pues no he vist això encara, ara ho veurem. Pues a disfrutar. Vale, gràcies. Anem a seguir preguntant. Vine per ací, Rebeca, anem a continuar amb més protagonistes, perquè està ple, estic pegant la volta. Mira, per exemple, així està, Miguel. Després de la volteta que he pegat, li pregunto a Miguel. Miguel, com estàs? Molt bé. Bueno, què esperes d'aquests 7.200 metres, d'aquesta volta a peu a Simat? Què esperes? Pues que no mos apreti tant la calor. Bueno, han caigut quatre gotetes. No sé si això és bo o és roïn, què penses? Més humitat, però bueno, es notarà, suarem un muntó més, però no mos afectarà tant la calor. Tu te'n pites de runner professional, vens així anar ben equipat. Tu quin temps esperes fer en aquests 7 quilòmetres? És tot ja pinta, no? Va, se queda la pinta, no ho sé. A 4 vaig a intentar fer-la. Has fet les dues anteriors? No, vaig fer la primera, Xeresa. A dos vas descansar, que pujar allà al Collado és complicat. Estava treballant, no podia. I ara a Simat. Bueno, tenim avui aquest vessant turístic a Simat, que és una autèntica passada, no? És l'ova del circuit, que coneguem tots els pobles de la comarca. No? Digam, és la part positiva també, conèixer els pobles, vindre... Exacte, és visitar-ho tot i fer costat als pobles que necessitem tots de l'ajuda dels turistes. Bueno, pues moltíssimes gràcies, Miguel, i sort. Vale, gràcies, adéu. Res. Anem, vine per ací, estem recorregant tot el rato el pont d'este feia un rato que deia que era el Pont del Garbí, pues anem a preguntar-li a este xic. Molt bona vesprada, com estàs? Molt bé. Ja t'ha pillat ahí d'imprevisto. No te'n vagis, el queda tu també. Luis, el teu nom, eh? Ai, no li agrada la càmera, no passa completament res. Pues mos quedem en Luis. Com estàs, Luis? Molt bé, gràcies. Així, a córrer a Simat. A córrer a Simat, una prova d'aquestes ja marcades al calendari, no? Sí, sí, per tota la vida. Jo he vingut així, no sé si 20 o 25 vegades, però sempre torna. Seràs de veterano, pues. Clar, ja tinc 60... No ho sembles, però seràs de veterano.
Veterano DEA, veterano GEA. Dels nous, de la nova categoria que han tret majors de 65? Exactament, 55. Ah, bueno, però està la mar de bé. Bueno, el ritme bé, no? Seràs de que vaig ràpid, Fa molta calor, però anem a disfrutar més que res, que és el que se tracta. Bueno, pues Miguel, Luis, perdona, Luis, t'havia dit Miguel, Luis. Disculpa, Miguel, el d'abans. Sort i a disfrutar. Vinga, moltes gràcies, eh? Bona vesprada, com estem? Què tal, com estem? Home, veniu a córrer, Francisco i Josep, està posant-se el dorsal a l'última hora. Bueno, com esteu? Preparats per a la cursa? Pues esperem que sí, molta calor, eh? Molta calor està fent este dia. 7 quilòmetres els farem tranquils, no? Intentarem. Té l'imperdible a la boca, ara te preguntaré, mentre vas preguntar-li a ell. Bueno, 7 quilòmetres com es faràs, bé? Tranquil? Bé, els farem tranquils. Tu eres runner professional? No soc professional, soc aficionat. Ja voldria jo. Quedarem per enmig, pues? Quedarem per enmig. Lo importante es no quedar últim o mos dona igual? En acabar sobre. Bueno, vosaltres sou decimats, sou d'ací, veniu d'un altre lloc? Sí, soc de Tavernes. Ernest, i tu d'on eres? De Gata de Gorgos. Ah, ostres, pues està bé. Des de Gata, allí... Bueno, és l'important, l'amistat i la germanor. Aneu a correr just tota la carrera? Sí. Qui tirarà d'aquí? Dos. Els dos. Hem estat els dos amb el gemelo tocat. Ui. I hem dit, ui, pues poquet a poquet. A veurem. Bueno, pues a gaudir-la. A gaudir-la. Vale, disfruta, eh? Así es, eh? Bueno, vine per ací, Rebeca. Ai, perdona, mira, ja que t'ha aixafat, no te'n vaig, mira. Aprofité que t'ha aixafat per preguntar-te, com estàs? Muy bien. Tu eres... Bauti. Sí. Bauti serà un mote, no? Juan Bautista. Bueno, com estàs? Batiste. Batiste? Pues, ho deixem en Batiste. Mira, jo sé d'un que li agradaria molt. Que esperes d'estos 7 quilòmetres? A veure, avui fa molta calor. La veritat que hi ha que saber-ho, abans que res, sobretot disfrutar de la cursa i després pues, sempre con sensacions, així calfar i després a mesura que vagin passant els quilòmetres pues, ja veurem què passa, però l'objectiu al final és disfrutar. I... Jo crec que és la resposta més sèria i més responsable que m'han donat en tots els sobrans que he fet de la meva vida. Sí? En sèrio? Sempre són de cachondeo, no, tu bé, ho portes tot centrat sí, i pensar. Sí, un poc. No, la veritat que en principi ixes fresquet, no? Però... pot pegar-te un gol de calor o agobiar-te i val la pena així a disfrutar. Disfrutar i hidratar-se bé, que això és molt important. I anar hidratant-se durant la cursa és importantíssim. Vale, pues Batiste, a seguir disfrutant. Gràcies. Bueno, vine per així, Rebeca, anem a seguir preguntant. Mira, estes xiques de blau. Hola, com estàs? Hola. Què tal? Bé. Eres Anna. Com estàs? Tot bé? Preparada? Ui, un poquet assustadeta per la calor, però preparades. Però també has de veure que per ara és la cursa més curta que hem fet. Són 7 quilòmetres més o menys. Sí. A veure. Has fet les dues anteriors? Sí, molt bé. Vas estar en Xeresa, que van patir, damunt eres de Xeresa, van patir menys calor de la que esperàvem i la van fer bé. Molt bé, molt bé. I Nador van pujar fins allà dalt. També, per mi dureta, perquè sou un poquet inexperta i... I ara sí, que sembla que és la més fàcil fins ara, mos ha pegat la calor. Bueno, però bé, la farem. Una deixes d'ahir, estic senyalant les copes, una deixes d'ahir, espera tu. No. No, tu t'es segur, no? Seguríssim. Bueno, lo importante es que si n'hi haguera una de disfrutar, sí que te l'emportaré. Segur que sí. Eixa és la part important. Gràcies. Adéu. Si és que al final lo importante es disfrutar, eixes. I seguim amb més preguntes. Mira, aprofitem que està posant-se el dorsal, Palop. Com estàs? De categoria. M'encanta perquè, a pesar de que no esteu al costaet de la Safor, bueno, sí, relativament, però no esteu pegats, no sou de la comarca, és de la Vespa de Novetlé, esteu sempre en tots els curs. Sí, es fa el que es pot. I se vos veu, a més, a quilòmetres de distància, perquè la samarreta esta de les abelles de la Vespa de Novetlé, bueno, és una passada. Bueno, tu comportes el circuit? Jo, és la segona carrera que faig del circuit. La segona de tres, no estem malament, no? No, dos només. I bé, content. Ja veurem, ja veurem com quedem. Avui són 7 quilòmetres, 7-200, es portaran bé, no? Sí. Eres de ritme rapidet o eres dels que va tranquil? Va el que es pot. Lo important és passar-ho bé i després soparot. Efectivament. Després vos reuniu, perquè sou moltíssims els que aneu aixina de la Vespa Noble. Vos reuniu al final? 30, sí, 30-40 serem avui. L'important és passar-ho bé, ja està. Pues sí. A gaudir. Gràcies. De res. Vine per així, Rebeca, mira, que tinc així a dos senyors i senyores. Molt bona vesprada. Pega la volteta, que si no en casa no el veuen, Toni. Com és? La cara que posen molts quan... Ja estàs de la tele? No passa res, són dos segons. Sí. Com estàs? Bé, molt bé. A veure si fem esta, que és de les més pesadetes, per la calor que fa, i a veure com es dona. Ui. Però és planeta, no? O com està? És pujaeta, però és bona de fer. És bona de fer, la veritat és que sí. És més curteta, no? Sí, té la part... Un poc més curteta, però és que ara en estiu no es poden fer carreres massa llargues. Però després d'Ador això ho tenim superat. Després d'Ador, el que vinga. Quin ritme anem a fer? Conta'ns. Pues, en un principi vaig eixir a 4:40 o per ahir i a veure vindre.
Bueno, 4:40 com si fora lento, saps? Com si fora a poc a poc, bueno, està la mar de bé. Pues a disfrutar. Vale, moltes gràcies. Vinga, Toni, un altre dels que ve a gaudir i a veure a 4:40 què passarà. Ja voldria correr jo a 4:40. Seguim amb més preguntes. Estem ja a puntet de començar la volta a peu a Simat, queda molt poquet, ja està començant a reunir-se així la gent que està a puntet de preparar-se per a córrer i vull preguntar-los a ells. Mira, així tenim un bon grup que venen directament des d'Almoines. Com estem? De categoria. Sempre t'enganxe, eh? Jo no sé com ho fa. No sé com ho fas, tio, però sí. Bueno, vingueu tots els d'Almoines, que es nota que n'hi ha gent d'Almoines, clar que sí, vingueu a tots junts. Bueno, conteu-me, preparats per a estos 7 quilòmetres de Simat? Sí, la veritat és que pareix que no faig tanta calor com en un principi se m'esperaven, però jo crec que ho faré. Bueno, així estem preparats per a foto, bueno, això m'encanta. Bueno, com ho portem de preparat? Bueno, a mitges, a mitges. Sí. Estem preparats per a la foto, anem a posar. Bueno, ja està. Ja està feta la foto, però no se n'aneu, que m'ho vull preguntar dos coses, home. Continua preguntant-te tu mateixa, el teu nom, a veure. Paquito, és un home serio, m'han dit. Jo és molt serio sempre. No se te nota en la cara, he de dir. Disculpa, no. Disculpa, una broma. Però bueno, a tope, no? 7 km avui, bé, no? Home, a tope o lo que mos dice la calor esta. És complicat, la veritat que és complicat, però anem a disfrutar i després de soparot, a refrescar-nos. Sí, això sí, sempre disfrutar. Això venim. Vos enxunteu tots en Almoines? Sí, per córrer sí. Solen juntar-nos un parell de dies a la setmana i els dissabtes de matí. Bueno, està alçant-se l'airet. Bueno, això, perfecte. Ara sí, ara perfecte per córrer. I s'ha fet un bolet, millor encara. Vale, pues a disfrutar, Paquito. Moltes gràcies. Si és que lo millor és la germanor, gaudir de les companyies, clar que sí. Ara sí que estem a puntet, a puntet, a puntet de començar. I la prova irrefutable és el que anem a veure ara, evidentment. Així estan. Tots preparats en este arc tradicional d'eixida del circuit de curses populars, a Forba i Digna. Estan a puntet de començar i el millor que podem fer, evidentment, és preguntar-los als que estan així, que són els cracks, els runners, els que volen guanyar i aconseguir-ho tot. Com per exemple, Sergio. Sergio, vine, Sergio. Com estàs? Molt bé. Preparat? Preparat. Anem a donar-li avui un pòdium a Camallà, eh? S'intentarà, sempre ho intentem. Està molt complicat, n'hi ha molt de nivell, però bueno, disfrutar tot el que puguem, divertir-nos i si podem treure un bon resultat, això com ho emportarem. Avui és un poc més còmode que la d'Ador, no? Sí, prou més. Avui és planeta, rodadora, la d'Ador va ser molt dura, però bé. Correcte, sí. Bueno, pues a disfrutar, Sergio. Moltes gràcies, Marc. Vine, anem a anar acabant, però per exemple, estem així en este xic de Xàtiva. Eres de Xàtiva, no entenc? Total. La samarreta, almenys això passa. Cuidao, que mos tapeu. Total. Bueno, que n'has vingut a estar cimat per a provar esta volta a peu, a veure què tal, no? Bueno, sí, és una carrera típica que mos agrada vindre i jo ja, pues bueno, duen 31, pues jo crec que haver vingut ja 20 o 20 i pico, vinga, O sea, així ja, ja eres un home del poble. No, ja l'he conegut jo i xir de varios puestos ja la carrera. Més llarga, més curta. Ja el coneixeràs cimat com si fores un veïmer. Sí, a part, sóc algo de la vall també. I entonces me tira molt. Bueno, pues a gaudir. A gaudir i a disfrutar. Bueno, pues anem a apartar-nos ja perquè està a puntet de començar. Anem a l'inici d'esta volta, peu a Simat.
Y estamos ya con el campeón de la prueba, con Racine, del restaurante El Quijote, una semana más. No es la primera que ganas. De nuevo, enhorabuena. ¿Cómo estás, primero de todo? Gracias. Sí, estaba un poco dura la carrera porque, sabes, el calor y la humedad. Pero está mejor que Ador. Ador hay cuestas. Pero bien. Bueno, pero en Ador también ganaste. Sí. Parece que vienes directo a por el circuito. ¿Quieres llevarte el circuito? Sí, porque el chico del Quijote, José, me ha llamado para que apoyar el grupo. Ya le he dicho, bueno, vamos a ganar el circuito. Vamos a por todas. 7 kilómetros 200 por Simat, por la subida hasta el monasterio y todo. ¿Cómo has visto la carrera? La verdad que fue muy bien para mí. Un medio de 3:11 al kilómetro, pues estaba bien, ¿no? Muy bien, sí. Bueno, pues enhorabuena. Gracias, gracias a la gente de Simat. Gracias a vosotros. ¿Cómo estás? Primero que todo. Mucha calor, pero ve, han hecho un entreno mes y ya está, pero menos. Bueno, un entreno mes no está mal, 7 kilómetros. Sí, sí, de categoría, pero con el señent ya es otra cosa, pero hasta sí, para tirar manta. Bueno, José Luis, ¿eres de Simat, tú? De Cullera. Ah, de Cullera, pensaba que eres local. Bueno, de todas formas, no es un problema, porque ha sido segon, 7 kilómetros, fins al monestir. ¿Cómo has visto la cursa? Creo que falta un poco de agua. Me voy a la calor, no me he llegado un puesto. Una te habría venido de puta madre, pero la calor que fa, es que ahora es eso, calor, calor, calor y calor. No hay más. Contenta amb el temps, això sí. No, el temps és el de menys. Ara en estiu el temps és el de menys, això em dona igual. Però ja no corre ni engar-me. Corre el rotllo normal i s'ha acabat. Aquesta pulsació, el cos el demana, ja està. Pues el cos t'ha demanat ser segon. Molt bé. Patir, però molt bé, que anava a tercer, anava tota la carrera davant. Però molt bé, xicón, de puta mare, també. Pues enhorabona. A vosaltres. Bueno, estem ja amb la campiona, amb Sílvia Sarrió. La primera pregunta és clara, no et canses mai de guanyar? Pues creo que de ganar no nos cansamos, de correr igual sí, pero de ganar no. Porque me consta, hoy es lunes, que el sábado corriste y ganaste, el viernes también y hoy también. ¿Cómo se hace eso? Pues la verdad es que yo utilizo las carreras un poco a modo entrene, me exijo en la carrera, así luego ya no tengo que hacer entrene de calidad, que siempre cuesta más. Y mi secreto es ese, la verdad, no es otro. Entrenar, que es lo más importante. Sí, correcto. Bueno, ¿cómo ha sido Simat? ¿Cómo han sido estos 7.200 metros? Pues Simat yo hace tiempo ya la hice y la verdad es que repito por el buen ambiente que hay, porque es increíble. Y la carrera durita, bueno, durita. Supuestamente es llana, pero tampoco es tan llana, ¿eh? Que tiene un par de subiditas que cuesta, no sé si por el calor o por las tres carreras. También seguro que hace. Vienes con la Vespa de Novelle. Cada vez sois más los que os apuntáis a las carreras del circuit, de la Safor. La verdad que es sorprendente, ¿no? Que seáis tantos los que venís a todas las carreras. Sí, la verdad es que es eso, que estamos muy movidos por el ambiente que hay en este circuito. Y sí, la verdad es que hoy lunes, para ser un día laboral, yo trabajo ahora luego, hay gente que viene directamente de trabajar y nos hemos reunido 20 personas, la verdad es que está muy bien. Lo que está muy bien es que hayas vuelto a ganar, así que enhorabuena y ahora a disfrutar también del abastecimiento. Muchas gracias.
Ja van acabant tots els runners, tots els finishers d'esta volta a peu estimat en la seva 31a edició, que es diu Ràpid. I anem a preguntar-los, bueno, com ha sigut esta cursa. Per exemple, així tenim un parell, per exemple. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Està bona la sandia de Meló del Ger? Boníssima. Espectacular, no? Molt necessària per una cursa, després d'una cursa com aquestes. Com han sigut estos 7.200 metres? Conta'ns. Brutal, brutal. No ha pogut, mira, estic suant. Normal. Tu com els has viscut? Bé. Xopat, no? Això sí. Suat. Entre la calor i l'esforç que estem fent, pues, hi ha perill de golpe de calor, però bé. N'hi ha que hidratar-se, bé, que és l'important. Hidratar-se, parell de gotes d'aigua, isotònic, descansar i res més. Heu fet les tres, bueno, tu sembla que portes soles el dorsal del dia d'avui, tu el del circuit, has fet les tres per ara? Sí, he fet les tres, sí. No pots parar de menjar. És que, perdona, no, necessite hidratar-me. Sí, he fet les tres i... Crec que la propera, recordeu... Març, pot ser que sigui. O sigui, també
és un cross complicada, però la farem també, si podem. Segur que sí, bueno, pues gràcies i enhorabona. Vale, molt bé, moltíssimes gràcies. Anem a seguir preguntant. És que la gent arriba així i el que té ganes és de provar el meló del Xer, que ara anirem a provar-lo nosaltres també. Bueno, així tenim una parella de corredors. Molt bona vesprada, com està? L'ha pillat el mas en la boca, normal, normal, com estàs? Estic com si veig del forn. Bueno, molta calor, però és una carrera que m'han dit que té un ambient molt xulo, no? Sí, la veritat és que l'ambient sempre mai falla. Pues sembla que t'ha fet un pau de mare, eh? Sí, m'ha atropellat en un arbre. Però estàs bé, estàs bé. Sí, no, no segur res. 7.200 metres, 7 quilometrets, va a bon ritme. Si estàs així ja, que ve bon ritme. Hasta ahí, bé, més ja, a lo millor, no, esforçar més la màquina. I bé, la veritat és que bones sensacions i passar-ho bé i disfrutar, que és el més important. I veure el poble un poquet, que no està la mar de, està la mar de bé, no? No està mal. De quina manera el veus? Patint, però bueno, ja està fet, enhorabona. Sí, gràcies, gràcies. Bueno, si és que la gent té ganes de circuit i té ganes de córrer. Anem a preguntar-li a esta xica que està metjant-se a Cristín, Cristian, ho ha dit bé? Hola. Cristiane, hola. Com estàs? Muy cansada. Muy cansada, normal, probando el melón. Está buenísimo. ¿Ha sido muy dura la carrera? Sí, con mucho calor. Ya ni te pegó con mucho calor. Pero has hecho un buen ritmo, si ya estás aquí, es que lo has hecho muy bien. Sí, para mí sí. Pues a disfrutar, gracias. Vale, gracias. Si es que todos volen estar así, todos acaben en el sonriure en la boca, normal. Bueno, hi ha una tradició que vostès saben, jo sé, tots coneguem, i és acabar sempre amb el meló d'Alger, perquè els millors melós d'Alger estan sempre pas a pas, agafa'l, no? No el quedes sense, si és que la gent té ganes de estem així enmig i passa el que passa. Per exemple, ella, com estàs? Molt bé. Sí, sí, contents. Ja s'ha acabat? Ja ha acabat. Tens pel meló, aquest? Sí, i un poquet de marius. Com anar la cursa, bé? Bé, bé, molt bé. Molta calor, però bé. No, però han sigut 7 quilometrets, bons, no? Bons, bons. A mi m'agrada molt. Has conegut Ximat un poc més? Sí, no havia vingut mai i bé, molt bé. Bueno, estàs fent tot el circuit? Porto 3. Tens pinta de runner i les 3 curses que portem bé, no? Sí, molt bé, molt bé. Iràs a Bart? Claro. Per supost, sí, sí, sí. Doncs pues gràcies i enhorabona. Tu, gràcies. Bueno, ara ja, si és que l'han vist i anem a preguntar-li. Anem a agarrar el nostre trosset tradicional, a veure si ens deixen. Ja el tinc per així, jo intento de clavar-me premis de tots. I com sempre anem a despedir-nos amb el meló d'Alger. Tornem en la propera cursa, com sempre, la propera ja saben que és Barx, gaudirem d'aquest ciclocross de Barx i mentrestant nosaltres disfrutarem amb el meló d'Alger. Anem a provar-lo, primer que tot. Està brutal, eh? De categoria. Fins a la pròxima.